Soc el doctor Laureano Molins, cirurgià toràcic a l'Hospital Clínic i la meva àrea d'interès és tot el que és referent a la cirurgia toràcica, però específicament al diagnòstic i tractament del càncer de pulmó. El càncer de pulmó és el tumor de més mortalitat en el món, tant en homes com en dones. Altres tumors més freqüents, de mama, de còlon, de pròstata, però tenen una supervivència molt més elevada. Per què? Perquè el diagnòstic de càncer de pulmó és molt difícil. La seva presentació és amb malaltia extensa o localment avançada en 8 de cada 10 casos, amb la qual cosa els cirurgians només podem operar 2 de cada 10 pacients que tenen o són diagnosticats d'un càncer de pulmó. S'ha demostrat que el diagnòstic precoç amb tumors més petits poden ser ressecats i augmentar la supervivència. Això hi ha una evidència científica molt important. El tractament quirúrgic del càncer de pulmó és la resecció del pulmó que conté aquest tumor. Fins fa uns anys ho fèiem obrint el tòrax, el que es diu una toracotomia, i des d'allà fa bastants anys ho fem el que diem amb cirurgia videotoracoscòpica, que vol dir sense obrir el tòrax. Darrerament hem incorporat la cirurgia robòtica, que fa que l'agressivitat encara sigui menor i el pacient tingui menys dolor i que pugui anar a casa acabada la cirurgia molt més precoçment. És molt important diagnosticar-lo precoçment perquè puguem operar el pacient, que només són, avui per avui, 2 de cada 10 pacients. I això és el que hem de continuar lluitant per poder diagnosticar-los abans. El tabaquisme és una causa molt important amb el càncer de pulmó. 9 de cada 10 pacients diagnosticats de càncer de pulmó són o exfumadors o fumadors actius. És important deixar de fumar. Primer de tot, no començar a fumar. Però quan un està amb el tabaquisme, podem i hem de recomanar que deixin de fumar.